institucions i des de la política. Arrenca l'activitat parlamentària amb la sessió constitutiva, on el candidat de Ciutadans, Alex Gil, ha sigut l'escollit per presidir el Parlament. La sessió inaugural ha prosseguit amb la intervenció del president Roger Torrent, qui ha donat la benvinguda als membres de l'hemicicle. No només és una qüestió, està aquí dalt, no és només una qüestió mecànica de donar un temps, 2 minuts i mig, 3, ara qui parla un, donar els torns d'intervenció, sinó ajudar a cosir, perquè en la mesura que ajudem a cosir la cambra estem ajudant a cosir la nostra societat. La mesa està liderada per la formació taronja gràcies a un pacte amb Junts per Catalunya, qui es quedarà amb la vicepresidència primera amb la seva candidata Maria Delgado, mentre la segona vicepresidència és per a Alexandra Garde, d'Esquerra Republicana. La sessió ha continuat amb la intervenció del rector de la Universitat Pompeu Fabra, Jaume Casals. Ser capaços de prendre'ns seriosament la mesura de la distància a la qual ens sentim de les coses que estem dient. Adonar-nos de quina és la distància que tenim respecte a la nostra paraula, respecte al nostre parlar. Les 4 secretaries són per a Francesc Almendros, de Ciutadans, Andrés Falgueras, de Junts per Catalunya, Ada Font, d'Esquerra Republicana i Carles Garcia, dels Comuns. Un acord històric que deixa de banda la qüestió nacionalista i que posa de relleu l'afinitat ideològica dels partits liberals.